Hi ha mores? Un, però secs. Estem a Aiguafreda, al costat de la Font dels Enamorats. Anem a fer la ruta de... Què anem a fer la ruta? De... no sé. Anem a fer la ruta. Estem a Aiguafreda, a la comarca d'Osona, i anem a fer la ruta senzilleta, espero, fins al bord de la Sort. Comença la ruta en pujada i anem a començar la caminada. El camí està ple d'alzines. Aquí a la nostra esquerra hi ha la riera. No sé com estarà. Bueno, ja ho veurem. Hola. Hi ha mores. Hi ha mores? On? Això són mores. Ah, això són mores. Estan una miqueta seques. És per aquí, eh? És per aquí. De moment és força ombrívol, la riera està seca, des d'aquí es veu. No baixa ni un bri d'aigua. Es veu tot com humit, no sé si les darreres pluges o perquè ja és així, suposo que ja deu ser així. Hi ha trams molt bonics, però secs. Durant el camí hi ha diferents entrades que pots entrar a la llera del riu. També recordar que està prohibit banyar-se, segons les indicacions que hi ha. Anirem més amunt. Ara arribem a una intersecció i amb un panell. Anem a veure què diu aquest panell. Bord de la Resclosa, 80 metres. Bueno, doncs estem a 80 metres de l'esclosa. Arribem al punt de la resclosa de la vall del Martinet. A veure què ens diu. Bord de la Resclosa, 30 metres. Se suposa que per aquí devia córrer aigua. I aquesta és la resclosa. Fins no fa gaire temps hi havia aigua i suposo que aquí hi hauria un salt i per mullar-se els peus, no banyar-se. Continuem. Bé, hem arribat a la intersecció per anar a Riera de Martinet o Aiguafreda de Dalt i anem al Gorg de la Sort. Anem vorejant la riera. 80 metres. I hem arribat al Gorg de la Sort. Ja estem al Gorg de la Sort.
I aquí a darrere meu tenim el Gorg de la Sort, que malauradament, a conseqüència de la sequia que estem patint, doncs està sec. Raja una miqueta d'aigua, però molt poqueta cosa. I ara continuarem anant cap a Aigua Freda de Dalt, el camí que està cap allà. Hem dinat aquí a la ermita i continuem baixant. Hem fet una parada i una horeta, hem dinat tranquil·lament aquí en aquest porxo i continuem fent via cap avall, cap a la Font dels Enamorats. I bé, i fins aquí la ruta d'avui, una ruta que està bé, l'únic que estaria millor si hi hagués aigua. Anem a refrescar-nos una mica a la Font dels Enamorats.